També el Col·legi d'Infermeria de les Illes Balears demana el compliment d'aquestes mesures de seguretat durant la desescalada per evitar els nous contagis. Els preocupa un repunt, però asseguren que la nostra comunitat està preparada. Això sí, demanen que els esforços se centrin ara en enfortir el servei d'atenció primària. Responen també a les declaracions del govern, on asseguraven que no ha mancat material de protecció. El Col·legi d'Infermeria assegura que han fet falta protocols àgils a dins les residències privades i material a dins dels hospitals públics. Nosaltres sabem que això és una realitat, ha faltat material. Des d'Escoiba vàrem començar des d'aquesta crisi, des del principi d'aquesta crisi, a fer una recollida de totes les incidències, i la majoria d'incidències que van arribar d'infermers i infermeres dels diversos hospitals estaven relacionades amb aquesta manca de material, amb haver de reutilitzar material de protecció, equips de protecció, i moltes vegades d'haver de fabricar ells mateixos aquests equips de protecció. Ara mateix ja ha arribat material, de fet ja han arribat diversos envios. Nosaltres estem en contacte amb el Servei de Salut perquè ens vagin informats de tot el material que arriba, i és veritat que han baixat aquest número d'incidències, però encara han recollit alguna residència pública i alguna residència privada.